Les aventures del fictici Doctor Forcadell arriben a finalitzar-se amb aquesta tercera part del cinema mut de la Festa al Mercat a la Plaça. En aquesta ocasió, la pel·lícula es diu Emposta Mon Amour, on sí, evidentment el Doctor Forcadell trobarà l'amor. Emposta Mon Amour tancarà la trilogia de pel·lícules mudes que Films Nomades, Albert Reverter i Jordi Galo preparen per a la Festa del Mercat a la Plaça. El protagonista és el Doctor Forcadell, un senyor amb el caràcter egoista i antipàtic que en aquesta edició s'enamorarà per primera vegada. També hi haurà un personatge que voldrà endeutar tot el poble i aquells germans Gisbert intentaran frenar. Fent també un cert paral·lelisme a lo que potser vivim a les Terres de l'Ebre aquests últims anys, amb un personatge que, bueno, pues, que vol endeutar tot el poble, i este és el rival del doctor Forcadell, i els germans Gisbert pues, estaran allà pel mig per a intentar ajudar que el doctor pues, faci cas a Cupido. La gravació es portarà a terme els dies 11, 12 i 13 de març i 1, 2 i 3 d'abril. En el rodatge seran necessaris molts extres, pel que s'ha habilitat el correu cinemamut@gmail.com, on aquell qui ho vulgui s'hi podrà inscriure fins al 26 de febrer. Necessitem molts extres, ja siguen des de xiquets, no? Des de 6 a 10 anys, cap amunt. Important és que, clar, la gent hauria de venir vestida de principis de segle, no? Vull dir, vestits de pagès o indumentària de l'època. Enguany, la Festa del Mercat a la Plaça arriba a la 8a edició i se celebrarà els dies 13, 14 i 15 de maig. Emposta Mon Amour es projectarà 5 vegades durant la festa.